Bon dia, xiquets i xiquetes. Mireu, faig un vídeo molt curtet simplement per explicar-vos una miqueta els deures i la posició de flauta i, sobretot, que tracteu d'utilitzar la música per a intentar entretindre-vos i passar-ho bé en estos dies que toca estar tantes hores en casa. Havia pensat això, que començareu ja amb la flauta. Ja sabeu que la flauta és un instrument de fusta, però que per a xiquets les venen de plàstic, també. N'hi ha una solució molt interessant, que són unes flautes que venen, que són el cos de fusta i el cap de plàstic, i és prou interessant. I si no, tota de plàstic o tota de fusta, com sigui, d'acord? Bé, recordeu que heu de tocar molt suau, d'acord? Perquè si toqueu molt fort, el so se distorsiona. Una altra opció, si la gent està dormint, recordeu que podeu estudiar flauta ficant-vos el bec de la flauta en la barbeta, d'acord? Recordeu que la mà dreta va baix i la mà esquerra va dalt. Ahir ho teniu explicat en la fitxa que vos passaran per internet el tutor o el coordinador de nivell. Recordeu que la posició és el número 0, 1, 2, 3 i després la mà dreta 4, 5, 6 i 7, d'acord? Les notes amb les que començarem seran sol i la. Sol, la. Sol, la. I teniu dos cançons tradicionals valencianes, Pis, Pis i Ganya i Bernat, Bernat, que són cançonetes que se li canten als xiquets molt xicotets, molt xicotets. Vos toque la primera, diu... Ja està. Això seria Pis, Pis i Ganya. Pis, pis i ganya, mata l'aranya, d'acord? I després la de Bernat, Bernat, que diu... Us doneu compte que és únicament amb negres corxeres i les notes sol i la, d'acord? Bé, també vos he ficat un exercici de notes musicals i res, si voleu anar pegant-li una viadeta a un quadre d'instruments de vent fusta que vos he passat també. Però bueno, el principal ja és que vos inicieu en la flauta i també que escolteu algunes obretes, algunes obres de música clàssica que vos passaré l'enllaç per a que aneu familiaritzant-vos amb els instruments de vent fusta. Passeu-ho molt bé i tracteu de divertir-vos amb aquesta iniciació amb la flauta i amb uns jocs musicals que també vos enviaré. Adeu!